Dos projectes valencians de recuperació del patrimoni cultural han sigut guardonats amb el Premi Europa Nostra. Es tracta de l'Alt Forn número 2 de Sagunt, un imponent monument de 64 metres d'alçària que el jurat ha valorat com un símbol europeu de la indústria del carbó i de l'acer. També s'ha premiat el projecte de restauració del Palau de Nolla de Meliana, centre d'exposicions de la ceràmica modernista que fabricava el seu propietari. D'allí van eixir els mosaics que decoren alguns dels edificis modernistes més singulars d'Europa. Un altre dels premis Europa Nostra que afecta a la comunitat valenciana és el que s'ha atorgat al Palauet de Nolla, a Meliana, en la modalitat d'investigació. El projecte de restauració, que ha sigut elaborat per un equip d'experts multidisciplinars, ha sigut coordinat per l'arquitecte Xavier Lumain. El Palauet té els seus orígens en una alqueria del segle XVII. A finals del XIX, Miquel Nolla Bruixet, besavi de l'alcaldessa de València, Rita Barberà, va construir al seu voltant una fàbrica de mosaics que va decorar nombrosos edificis Art Nouveau d'arreu d'Europa, entre ells els construïts per Antoni Gaudí. El Palauet, destinat a l'hostatge dels clients més destacats, estava decorat amb els mosaics i les ceràmiques de més qualitat, a la manera d'un aparador en ús. Tiene mucho valor como edificio por su antigüedad y la historia que tiene, pero es verdad que un elemento añadido es toda la cerámica que alberga, porque al ser utilizado por Miguel Nolla como el mostrario de su fábrica, alberga un condensado de lo mejor de sus productos, como por ejemplo pues se pueden ver aquí algunos zócalos o unos pavimentos. Se utilizaba muchísimo para mosaicos de suelos y aquí vemos lo mejor de su diseño y de su colocación también. L'edifici, propietat de l'Ajuntament de Meliana, es troba actualment en un estat ruïnós. El consistori s'ha compromès a la seva rehabilitació en diverses fases. Es pretén que conjugue un ús museístic amb un altre de caràcter més social. En aquest sentit, la intenció de les autoritats municipals és fer partícips del projecte tots els seus ciutadans.